Bé, doncs, molt bon dia. Com ja sabeu, la CUP vam presentar la setmana passada una esmena a la totalitat als pressupostos que han acordat Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i Catalunya en Comú Podem. De fet, ja ho hem anat dient reiteradament i, per tant, entenem que aquests pressupostos no busquen els objectius que diuen perseguir i que, per tant, són uns pressupostos que consoliden l'obra de govern, la política que ha desenvolupat el govern i que, per tant, són continuistes i, per altra banda, són uns pressupostos que no reverteixen les retallades i que, en tot cas, estan generant falses expectatives davant del que suposaran respecte a la gestió pública. De fet, no entenem ben bé quina diferència hi ha tan substancial entre aquests pressupostos i l'avantprojecte que se'ns va presentar l'any 2019. De fet, aquests pressupostos en el seu 95% són exactament els mateixos que es van presentar l'any passat. Durant uns anys s'ha anat repetint una tendència i és que els ingressos i la capacitat de despesa dels pressupostos de la Generalitat és menor que les necessitats socials que existeixen al país. És a dir, que per mantenir les coses tal i com les coneixem, tal i com estan, perquè res canviï, els pressupostos necessiten de més capacitat de despesa per fer front a l'augment de les especialitats de la sanitat, l'educació o els serveis socials. De fet, no veiem exactament què és el que aquests pressupostos aporten de nou més enllà dels grans titulars, perquè veiem que totes les places que s'han anunciat que es faran de més en educació i en sanitat són places que ja estaven pactades respecte als pressupostos anteriors, inclús també les places de Mossos i de Bombers. Malgrat i això, nosaltres el que estem veient és que aquí sembla que hi ha una voluntat de que tot continuï igual, de que res canviï, de tancar l'escletxa que va obrir la gent, que va obrir la gent amb el 15M, que va obrir la gent amb l'1 d'octubre, i intentar cercar un moment d'estabilitat i d'apaivagar el conflicte en una situació on la pobresa és cada vegada més creixent. Veiem que la taxa de pobresa assalariada i inclús el risc de pobresa material severa augmenten en un context econòmic absolutament desfavorable per la majoria de la població. I, per tant, necessitem que hi hagi mesures alternatives i que canviïn radicalment les polítiques que desenvolupa el govern. I nosaltres això no ho veiem i per això també farem una feina de presentar esmenes a l'articulat. Esmenes a l'articulat amb la finalitat d'intentar promoure mesures que, malgrat les limitacions, malgrat el poc marge d'administració que deixen els pressupostos, puguin convertir-se en una proposta encara més justa, perquè sempre, sempre hi ha una alternativa més justa amb la que es podria haver treballat. Esmenes en defensa del territori, el clima i els ecosistemes. Esmenes també en defensa dels drets socials i laborals i dels serveis públics tan essencials com l'educació, com la sanitat o com els serveis socials. Esmenes també per implementar polítiques feministes i per fer front a la corrupció. Aquests pressupostos que, com bé diem, coincideixen en el 95% amb els pressupostos de l'any passat, són uns pressupostos que posen els beneficis privats per davant de les nostres vides i dels nostres drets, que consoliden la degradació i la privatització de serveis essencials per la vida. Repetim, la sanitat, l'educació, els serveis socials segueixen precaritzant treballadores i usuàries d'aquests serveis. Ni tan sols asseguren un salari mínim per a aquestes treballadores. Fomenten aquelles polítiques que conviuen amb l'especulació immobiliària, polítiques davant de les quals cada dia les veïnes hi posen el cos amb els sindicats de barri que defensen el dret a l'habitatge. En aquests pressupostos també se segueixen finançant
la Brimo i l'Arro, que actuen sense control i en plena impunitat, malgrat ser unitats antiavalots. Aquests són uns pressupostos que també preveuen finançar grans infraestructures molt contaminants i també agressives amb el territori, com poden ser la C-32, el Hard Rock o el Circuit de Catalunya. De fet, aquests són uns pressupostos que aposten per les centrals nuclears i que consoliden concessions il·legals a favor de grans empreses elèctriques mentre augmenta, per altra banda, la pobresa energètica. Mireu, aquests pressupostos, segons el nostre parer, ni tan sols estiren el marc autonòmic per respondre a les reivindicacions socials. I per saber això, només cal parlar amb les treballadores i usuàries de serveis públics, com les treballadores d'educació o de sanitat, o les treballadores també dels serveis socials, perquè inclús tots els sindicats d'educació s'han posat d'acord amb que aquests pressupostos no estan responent a les reivindicacions que ja fa molt de temps que demanen. Que el govern ens digui que aquests pressupostos reverteixen les retallades, que aquests pressupostos faran una millora de les condicions de vida de la gent, doncs mirin, no s'escapa de la lògica que ja ha anat succeint durant els anteriors exercicis pressupostaris, però que un grup parlamentari com Catalunya en Comú Podem defensi amb tant entusiasme aquests pressupostos pot generar falses expectatives, pot generar la idea de que hi ha un abans i un després d'aquests pressupostos i que finalment aquests pressupostos respondran a les reivindicacions socials quan en realitat aquests pressupostos el que fan és consolidar l'obra de govern, consolidar les privatitzacions, consolidar polítiques que trinxen el territori. El govern efectiu, el govern de la restitució, aquell govern que es va presentar com el govern hereu de l'1 d'octubre, doncs és un govern que ens va explicar al principi de la legislatura que vindria a parlar de sobiranies. I aquest govern, a dia d'avui, en paraules del propi president, és un govern fracassat i ens presenta el full de ruta comptable d'aquest govern fracassat. I, per tant, podria haver apostat per defensar un marc polític i econòmic no subordinat ni a l'Estat espanyol ni a la Unió Europea. Podria haver apostat per dotar-nos de capacitat pressupostària pròpia, de capacitat real de decisió, aprofitant que hi havia tanta gent disposada a defensar la sobirania del poble de Catalunya. Però el que hem vist és que finalment hi ha un pressupost subordinat que no ens deixa capacitat real de decisió sobre el projecte econòmic, social i cultural per al conjunt dels països catalans. I per tant, el que veiem és una situació de dependència, però avui els pressupostos ens permeten, com a mínim, una capacitat d'administració mínima i tampoc s'ha aprofitat aquesta capacitat d'administració mínima per respondre a les reivindicacions socials dels diversos sectors. I per això nosaltres hem presentat aquesta esmena a la totalitat i també treballarem en aquestes esmenes a l'articulat. Veiem que el marge que hi ha hagut respecte a l'avantprojecte de l'any 2019 no és de 3.070 milions d'euros, és de 1.300 milions d'euros i segons dades del propi departament, perquè les coses es mantinguin tal i com les coneixem, perquè els serveis públics estiguin tal i com els coneixem i se segueixin prestant tal i com estan a dia d'avui, la despesa tendencial, la despesa que ja està aparaulada, ja puja a uns 1.250 milions d'euros. 1.250 milions d'euros que responen també als pactes retributius que es van fer amb les treballadores i a les noves ofertes de treball o a la nova regulació de la renda garantida de ciutadania o a la llei de dependència en la seva gran major part. I per això nosaltres tornem a repetir que aquests pressupostos són continuistes i són uns pressupostos que no reverteixen les retallades malgrat els grans titulars. I bé, quedem a la vostra disposició per qualsevol pregunta que tingueu. Bon dia. A mi m'agradaria
preguntar, no sé si us han convocat ja la taula independentista que s'hauria de fer aquesta setmana. En principi, la setmana passada el president va dir que la convocaria per aquesta setmana. Heu estat en contacte i en aquest sentit, i heu deixat clara la vostra posició, que no confieu gaire en aquesta mesa de diàleg amb el govern espanyol, m'agradaria saber si quan es convoqui aquesta taula i penseu continuar anant per fiscalitzar o si ja ho doneu per perdut i no hi anireu. Gràcies. Bé, nosaltres de moment no tenim notícies d'una nova convocatòria d'aquesta taula i per altra banda ja hem dit per activa i per passiva que aquesta negociació d'estat, que aquesta negociació entre governs segurament té uns objectius diferents al de defensar l'exercici del dret a l'autodeterminació. Potser estem parlant d'un nou reencaix dins de l'estat espanyol o d'un nou model de finançament, però en cap cas veiem en aquesta taula una oportunitat per exercir de forma concreta el dret a l'autodeterminació. Sí, en castellà, si ens pogués fer aquesta reflexió al voltant dels pressupostos, el fet de si hi ha o no convocada aquesta taula entre partits independentistes, i també m'agradaria preguntar-li sobre aquestes informacions que van sortir recentment que la CUP volia ocupar el Parlament contra la inhabilitació del president Torra i també que es volia repetir, diguem-ne, aquesta acció doncs amb la quan Esquerra es va plantar, bueno, quan Esquerra negociava la investidura amb Pedro Sánchez. Gràcies. Bé, doncs, en primer lugar, para valorar los presupuestos que ha presentado conjuntamente el Gobierno, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, con el acuerdo de Cataluña en Comú Podem. Como bien saben, la CUP ha presentado una enmienda a la totalidad a estos presupuestos, ya que entendemos que estos presupuestos siguen una línea continuista con las políticas que ya ha venido desarrollando el Gobierno y que además no revierten los recortes que tan gravemente han afectado a servicios tan esenciales como la educación, la sanidad o los servicios sociales. En este sentido, podemos decir que estos presupuestos son en su 95% unos presupuestos prácticamente calcados de los que presentó el Gobierno el año pasado. No sabemos qué motivos han llevado a determinados grupos a cambiar su posición cuando estos presupuestos siguen poniendo por delante los beneficios privados a nuestras vidas y a nuestros derechos y siguen consolidando la degradación ni la privatización de los servicios públicos más esenciales para la vida. También estos presupuestos siguen fomentando políticas especulativas ante las que cada día los vecinos luchan y ponen su cuerpo mediante la organización de plataformas y sindicatos de barrio. En estos presupuestos, además, se siguen destinando recursos a las unidades antidisturbios de la Brimo y la Arro cuando estas no están fiscalizadas y actúan con plena impunidad. Y además también se financia con estos presupuestos políticas que son muy agresivas y muy destructivas para el territorio, como podría ser el proyecto de la C32, el Hard Rock o el circuito de Cataluña. Y también son unos presupuestos que siguen apostando por las centrales nucleares o que consolidan concesiones ilegales con empresas o grandes empresas eléctricas mientras sigue aumentando la pobreza energética. Y por lo tanto, son unos presupuestos que solo escuchando a los sectores y las reivindicaciones del sector de la educación, del sector de la sanidad o de los trabajadores y usuarias de los servicios sociales no responden a las reivindicaciones populares ni revierten ningún tipo de recortes. Unos recortes que, por cierto, inició el tripartito y que consolidó y siguió profundizando Convergencia y Unió y que ha seguido este gobierno. Y al final estos presupuestos son la hoja de ruta de un gobierno fracasado en palabras de su propio presidente. Aquel gobierno que en un momento se dijo efectivo, que se dijo el gobierno de la restitución a la Constitución, que venía a hablar de soberanía, un gobierno heredero del 1 de octubre y que hoy nos presenta unos presupuestos que cada día nos alejan más de nuestra soberanía y que cada día hacen que estemos más subordinados a las leyes que nos impone la Unión Europea y que cada día nos ahogan más en políticas públicas.
Por otro lado, y respecto a la mesa que me comentaba usted, nosotros de momento no tenemos ninguna constancia de la convocatoria de esta mesa. Y por otro lado, respecto a la negociación o la negociación de Estado que se está produciendo entre gobiernos, nos gustaría saber cuál es la intencionalidad de esta negociación cuando desde el Estado ya se ha negado por activa y por pasiva el derecho o un derecho tan esencial como es el derecho a la autodeterminación. No sabemos si la intencionalidad de esta mesa será buscar un reencaje dentro del Estado español, si será buscar un nuevo pacto de financiación, pero en todo caso creemos que no es una mesa apta para ir a reclamar el derecho a la autodeterminación de nuestro pueblo y para también luchar contra esta vulneración sistemática de derechos sociales, civiles y políticos que sufrimos de forma constante. Por último, me ha preguntado usted por unas informaciones aparecidas en la prensa que nosotros no podemos confirmar. No sé qué les parece las declaraciones del vicepresidente aragonés esta mañana, contando con ustedes para un posible nuevo gobierno. Bien, nosotros siempre lo hemos dicho, que cuando se trate de profundizar en la consecución de derechos sociales, que cuando se hable de mejorar las condiciones de vida de la gente, que cuando se trate de hacer un paso hacia adelante para defender la autodeterminación, un horizonte nacional y social, que para nosotros es evidente que es muy necesario y que hoy no existe y que para ello siempre estaremos, pero lo que hemos visto por parte de este gobierno, la obra de gobierno ha sido totalmente la contraria, ha sido la de profundizar en privatizaciones, la de no responder a las reivindicaciones populares, la de seguir llevando a cabo políticas que van en contra del territorio y que siguen degradando nuestros ecosistemas y por lo tanto, si este es el programa de gobierno, si este es el proyecto político que quieren desarrollar, pues Esquerra Republicana o cualquier otro partido que hoy conforma el gobierno, pues nosotros en ningún caso podemos estar al lado de esta hoja de ruta, de esta hoja de ruta de estabilidad institucional que pretende que todas las cosas sigan igual y cerrar esa escletcha que se abrió con el 1 de octubre o que también se abrió con el 15M o que se abre cada día cuando las vecinas se organizan ante un desahucio que se está produciendo cada día. De hecho, hay 108 desahucios diarios solo por alquiler. Pues bien, si no hay más preguntas, muchas gracias.